Pasando a la formación de la campeona. Entre la pista, patinaje artístico principal de Andorra. Gracias.
patins, primer classificat en centre, patinatge artístic Principat d'Andorra. Segon classificat, 1, 2, 3, acció. Un partit de 50. Del primer classificat, Gemma Massana. Entrega un trofeu al segon classificat, Josep Colomina. Primer classificat, Broken. Grup esportiu Torregrossa. Segon classificat, Arítmia, Club Esportiu Torregrossa. Tercer classificat, Vivim el somni. Un petit numerista que ha d'entrar. Lliure el trofeu al primer classificat, Antoni Guiu.
y un otro trofeo al segundo clasificado, bien de Partell, y al tercer clasificado, Jordi Gannau. Vivim el somni, Club Patín Mollerussa, Murs, Club Patín Mollerussa. Thank you.
Bona tarda a tothom. Veure aquest pavelló ple de bona gom amb un semblé ample d'orgull i de satisfacció. Jo només també volia demanar un fort aplaudiment per tots aquests patinadors i patinadores que han fet magnífica i bé, que s'ofereixen i molt. Agrair moltíssim la feina que fan les gestions perquè sempre és complicada i difícil. Demanar a tots els patinadors i patinadores, a tots els tècnics i al club que treballin fort, treballin amb empenta per ficar-los i cada vegada més difícils amb ella. De bon rotllo, eh? De bon rotllo, eh? Bé, agrair moltíssim a l'Ajuntament, a l'alcalde, a la regidora, al club aquí, al Guaire, per tota la feina que fa. És un club jove, però que ara ho hem criat pavell amb empenta per organitzar un campionat provincial de xous. Res més, agrair també a tota la feina que fa el comitè de l'entitat territorial de patinatge, perquè a mi m'ho posa molt fàcil. Moltes gràcies, diputat. Què més? Un aplaudiment pels membres i el comitè de l'entitat. I bé, a tots només i a menors, que tots junts continuem treballant amb l'empenta, continuem sumant, perquè si ho fem així, el patinatge de Lleida és imparable. De debò, us desitjo a tots molt bon any al patinatge i fins que us donarà entrar en una altra manera. Gràcies per ser-hi, gràcies per treballar. Gràcies. Comitè Federatiu i Autoritats, jutges i calculadors, delegats i entrenadors. Poden abandonar la pista, patinatge artístic principal d'Andorra. Un patí Borbete, un patí Borges Blanques, Club Hockey Juneda, Club Patin Mollerussa, Clai Urgell, Club Esportiu Torregrossa, Club Patin Ren, Club Patin Alguaire.